Més de 180 músics de 27 societats musicals diferents han interpretat per videoconferència el pas doble del mestre Pedro Sosa, local del Valencià, com a homenatge a les víctimes de la Covid-19 i en reconeixement al treball dels professionals sanitaris. La iniciativa ha sigut de la coordinadora de societats musicals de la ciutat de València. Un elaborat muntatge amb el qual es deixem fins demà. Passen bona vesprada.